Autoritats, empresaris, professionals, públic en general, benvingudes i benvinguts en nom d'ENTEC i dels nostres gairebé 100 associats a una nova edició dels Premis ETEC, que volem que esdevingui un cop més la nit del sector empresarial de la tecnologia de Girona. En un horari, com veieu, que anem acostant, o almenys ho intentem, cada vegada més una mica als estàndards europeus i occidentals. Una salutació especial també al Premi Referent ETEC d'enguany, en Vicent Partal, del qual hem pogut gaudir de la seva conferència fa uns minuts i que en breu li farem entrega del Premi Referent i li demanarem també que ens dirigeixi unes paraules i que ens expliqui o ens resumeixi algunes de les anècdotes o el que ens ha explicat aquesta tarda fa una estona. El propòsit d'ENTEC amb aquests premis és, des de la seva creació, i ja portem 13 anys, doble. En primer lloc, reconèixer la qualitat, la salut i el lideratge de les empreses tecnològiques de les comarques de Girona i, en segon lloc, però no pas menys important, ni molt menys, reforçar el missatge de que la tecnologia és i ha de ser un motor de canvi i de progrés social i que de res no serveix si no es posa al servei d'una societat més justa socialment, pròspera econòmicament i lliure en tots els sentits. I és justament en aquest darrer aspecte, la llibertat, on ens mostrem especialment preocupats per la recent aprovació per part del Govern de l'Estat del decret llei que permet, de facto, intervenir de manera absolutament arbitrària i injustificada qualsevol servei o infraestructura de telecomunicacions en cas que per motius d'ordre públic, que és tal com ells ho han explicitat, així es considerés convenient. Considerem que és un atac més, en tota regla, a la llibertat d'expressió, que per altra banda i per desgràcia no ens sorprèn per part d'un govern que s'omple la boca de diàleg, però que després l'aparell d'Estat és qui s'encarrega de condemnar i mantenir a la presó cada dia a uns quants presos polítics més, pels quals i des d'aquí reclamem la seva immediata posada en llibertat. Bon vespre i que gaudiu de la gala.